Fa uns mesos, des de la nostra organització, veníem treballant doncs, amb el Jaume i amb el seu equip i reivindicant una sèrie de mesures que creiem importants a nivell municipal. Aquesta mesura doncs, ha estat pionera, és única a nivell municipal i d'això, lògicament, n'estem satisfets, ja que beneficia doncs, a un dels grans col·lectius de, dels treballadors autònoms que hi ha a Barcelona. Penseu que Barcelona és on se centra eh, la major part del treball autònom a Catalunya. Estem parlant de que a nivell català tenim uns 548.000 autònoms i a Barcelona, ciutat, estem en uns 117.000 aproximadament. Eh, aquesta mesura ha estat bona perquè eh, ajudava en el primer any d'activitat a fer front a aquelles despeses inicials, puguin ser la quota doncs, de la seguretat social, eh, els arrendaments, entre d'altres. A partir d'aquí nosaltres, una de les coses doncs, que sí, que en aquesta reunió de treball eh, que tindrem eh, d'aquí una mica sol·licitarem, eh, és eh, valorar, valorar i veure com ha estat la mesura i sobretot que tingui una continuïtat. Una de les altres coses doncs, que també eh, crec que són importants comentar és intentar que a la ciutat de Barcelona no hi hagin més persianes baixades i per tant entenem que sí que s'ha de fer eh, una mesura per ajudar aquells treballadors autònoms no que han iniciat sinó que s'han autocupat i porten 3, 4, 5 i 10 anys a la, a la seva activitat. Hi hem destinat 2 milions d'euros per aquest any, hem rebut més de 2.000 sol·licituds, 400 expedients d'aquestes 2.000 ja estan tramitats i cobraran els ajuts i ara el que hem de fer és estudiar exactament si l'objectiu que té aquesta mesura, que és facilitar la radicació d'activitat econòmica a la ciutat, facilitar que la gent gran que ha perdut la seva ocupació durant la crisi i té una idea per una idea de negoci o una idea d'activitat econòmica per tornar al mercat de treball. Si aquells joves que acaben els seus estudis universitaris o de formació professional que tenen una idea i volen dur la terme a la ciutat, trobin en la ciutat de Barcelona una ciutat facilitadora, una ciutat amiga de l'activitat econòmica i que s'hi puguin quedar, la nostra intenció és mantenir aquesta partida pressupostària per al pressupost de l'any que ve, aquests dos milions d'euros. Si el debat de pressupostos, i que sabeu que estem immersos ara a l'Ajuntament, ho permet, el que volem fer és, si és necessari, fins i tot incrementar aquesta partida pressupostària i també volem reorientar els serveis que ja dona Barcelona Activa als emprenedors i als autònoms, que són molts i de molta qualitat, eh, reajustar-los i orientar-los al que exactament necessitem necessiteu els autònoms a la ciutat. Jo crec que el el treball autònom moltes vegades ha estat, eh, no amb el suport públic i social necessari i ha estat a vegades més un instrument no de creació o d'ocupació o de creació d'una nova activitat econòmica, sinó un instrument de precarització. I per tant, eh, això s'ha de posar sobre la taula i s'ha de denunciar. Quin és el camí? El camí és doncs, el camí que, per exemple, doncs, ha obert l'Ajuntament la, de Barcelona. Està molt bé que la gent decideixi assumir un risc per fer una activitat econòmica, moltes vegades una cosa que havia estat pensant durant molts anys, que voldria fer, i fruit d'haver doncs, perdut aquella feina en una empresa, en una empresa gran, producte d'un expedient de regulació d'ocupació, s'arrisca. Si és això, ha de tindre tot el suport. Si és un instrument de precarització de les condicions de treball, doncs hem de fer que la legislació no ho permeti. I l'altra, quina dificultat hi ha? Doncs és el risc que allò veritablement tingui una activitat econòmica i ha de tindre un coixí. I el coixí és, per un costat, poder ajudar en la fiscalitat i per un altre, tindre la liquiditat suficient i, per tant, que les entitats financeres donin crèdit però que el que siguin amb interessos raonables. I ha de tindre un acompanyament, ha de tindre un acompanyament doncs, durant, el, durant el primer període perquè que no ens trobem doncs, que allò que generem durant un any, al cap de tres anys, la immensa majoria no hi sigui i sinó no, que es pugui consolidar.